Dia trist per a totes les veïnes i veïns de Sueca i per a tots els amants de l'art i la pintura. La bandera de la ciutat oneja a mig pal en la balconada de l'Ajuntament de Sueca durant este divendres per la mort de Conrado Meseguer. L'artista, nascut a Sueca l'any 1946, és fill predilecte de la ciutat i un dels pintors locals més reconeguts en els últims temps. Ha mort la passada matinada, després d'una llarga malaltia. L'Ajuntament de Sueca el va nomenar el 12 de setembre de 2013 fill predilecte del municipi en reconeixement de la seva trajectòria professional, artística i personal. Conrado ha estat un pintor que sempre ha recalcat el seu amor i passió per la seva terra sueca, tal com ha transmès en la gran majoria de les seues pintures d'estil realista. L'artista local va ser durant 25 anys director de l'Escola d'Art Escultor Beltrán de Sueca i professor de la mateixa durant 50 anys, tot sense deixar de costar la seva vessant més humana i solidària amb la creació de la Fundació Salvador Tatay Meseguer, amb el nom del seu net, que té per objecte l'assistència social per a la rehabilitació i recuperació de persones amb discapacitat física o psíquica. El seu museu, que també porta el nom del seu primer quadre, està destinat, entre altres assumptes, a l'ajuda d'aquestes persones. El consistori ha traslladat el condol en nom del poble de Sueca als seus familiars i amics més íntims. Ha oferit a la seva família l'edifici consistorial per acollir la capella ardent de Conrado Meseguer, una opció que s'ha declinat. La cerimònia de comiat es celebra este dissabte en la més estricta intimitat, seguint la voluntat de l'artista.